amb aquesta altra música donem la benvinguda a l'editor de la revista Sàpiens, Jordi Creus, que avui ens vol parlar d'una dona pirata. I tant que sí, sí, sí. N'hi havia gaires de dones pirata? No, la veritat és que, bueno... No hi havia gaire dones de res, no?, en papers mínimament actius. Hi ha dones pirates des de l'inici de la pirateria, això és veritat. Quan és l'inici de la pirateria? Doncs des del temps que hi va haver vaixells navegants pel mar. Des del temps que hi va haver vaixells navegants pel mar hi va haver pirates. Hi ha documents ja que parlen dels pirates del segle XVI abans de Crist. I sabem que els reis de Micenes, la civilització micènica, a l'any 1500 abans de Crist ja tenien pirates al seu servei per atacar naus enemigues. I tant. Hi havia dones pirates? El que diem, n'hi ha hagut sempre. No com a la pel·lícula L'illa dels caps tallats, amb la Geena Davis fent virgueries, tal, no és aquest l'estil, però sí que és una activitat on hi ha dones, però majoritàriament, molt majoritàriament, feta per homes. Les dones han estat sempre, dins de la pirateria, una minoria, però com diuen els gallecs, haver-las ailes, i tenim noms mítics com Mary Red, Anne Bonny, la xinesa Cheng Shao, la rifenya Ciutat Rua. Tenim vikingues molt importants dins del món de la pirateria, però val a dir que durant molts anys el masclisme va imperar amb molta força en un ofici com era el de pirata. Avui ens centrarem en un personatge, Jeanne de Clisson, la lleona sanguinària. La lleona sanguinària. Pinta maja. Sí. Però jo estava pensant, l'ofici de pirata exactament era com una mena de mercenari del mar, no? Mira, pirata és un aventurer del mar, un delinqüent del mar, un lladre del mar. Un corsari és diferent. Un corsari és el mateix, però sota la tutela d'un estat. Però sou. A sou. Val. El patent de cors, o sigui, un document que tu actues i fas totes les teues coses que fas, o sigui, assaltes naus, assaltes la costa, amb nom d'un rei o d'un estat. Sí, patent de cors és una mica llicència per matar, no? Llicència per matar. I després encara hi ha els filibusters i els bucaners, que és un altre tema, Vull dir que sí, sí. Escolta'm, el tema de les dones, per exemple, en els vaixells pirates, era una cosa que estava gairebé estipulada o vull dir, estava escrit, hi havia normes no escrites de què s'havia de fer amb nens i amb dones. Per exemple, un dels pirates més temuts, Bartholomew Roberts, ho deia així. No es permetrà l'entrada de cap nen ni de cap dona en els nostres vaixells. En cas que un dels nostres homes, estant en terra ferma, en seduís una i l'embarqués vestida de baró, se la condemnaria a mort. Ah, a ella, no a ell, A ella. El delicte Clar, sempre és d'ella. perquè l'altre és un pirata que et fa servei, l'altre no fot res. Val a dir que Bart Roberts és un pirata galès del segle XVIII i és un pirata molt important dins de la història de la pirateria, i a part de que és molt important, és un pirata abstemi, cosa que és una mica rara. Sí? Un pirata que no bevia res. I per què? No li agradava. Oh. Sí. Quina pressió! M'imagino tot allà, no veus, Bart! Gallina! I ell allà amb els seus roibos. Us mataré a tots, us Amb el passaré bitxí, per la els altres quilla. amb el ron i ella amb el bitxí. Clar. Sí. Va, parlem de Jeanne de Clisson. És coneguda pel nom del seu marit. Sí, ella es deia Jeanne de Belleville i és coneguda amb el nom del seu marit, Jeanne de Clisson, i també pels seus enemics és coneguda amb el nom de la lleona sanguinària. Era una aristòcrata francesa del segle XIV, per tant anem una mica enrere en el temps. Estava casada amb segones núpcies amb aquest comte bretó, amb Clisson. Havia tingut 2 fills del seu primer marit, en va tenir 5 amb el segon marit, va tenir una vida plena de confort, una vida de luxe, fins que la desgràcia va arribar a casa seva. Però què li va passar? Doncs mira, li va passar que el rei Felip VI de França va fer decapitar el seu marit per traïdor. Uf. I però bueno, vos t'adaptes, no? Està mort, que segueixes vivint, no? Doncs ella no va acceptar això, evidentment no ho va acceptar, i va canviar la seva vida, i de ser una aristòcrata que vivia molt bé va passar a ser una corsària molt perillosa pels interessos francesos. De l'assassinat del seu marit pel rei Felip VI de França es va escriure això als registres del Parlament francès. L'any de la nostra gràcia, 1343, el dissabte, segon dia d'agost, Olivier, senyor de Clisson, cavaller, presoner a la Châtelet de París per diverses traïcions i altres crims perpetrats per ell contra el rei i contra la corona de França i per les aliances que va fer amb el rei d'Anglaterra, enemic del rei i del regne de França. Va ser jutjat i condemnat a mort. Se li va tallar el cap i, a continuació, el seu cap va ser enviat a Nantes, a Bretanya, per posar-lo sobre una llança a la porta de Sauvetot com a advertència a altres persones.
Hi ha moltes coses amb els caps, Sí, molt detallistes. Sí. O sigui, és la gent que no dona per acabada una feina realment així. Ja que el tenim tallat, li enviem... Hosti, també des d'aquí... S'aprofita tot. Però des d'aquí tot el fins allà al condemnat. cap, hosti, es fot molt bé, eh? Ai, sí. Com un siam, allò, eh? Devia arribar... Ja arriba castigat. Ja arriba castigat. Si no, també de vegades enterraven els decapitats amb el cap entre les cames, no? Alguna cosa sí, així. sí, feien de tot, sí, sí. Però per mi el més gràfic és allò que deien en castellà, no? Al Joc de Trons, per exemple, pondré tu cabeza en una pica. Sí. El cap sobre una llança. Sí. Ostres. O el cap de Moragas, no? Va estar penjat durant molt de temps amb una gàbia. Amb una gàbia al portal de Mar de Barcelona durant 12 anys. 12? Mare de Déu. Sí, clar, només Això ho va has d'anar quedar- canviant, ho has d'anar netejant, allò, eh? Només va quedar la calavera, clar, sí, sí. Escolta, va, Jean de Clisson, què va fer per venjar el seu marit? O Doncs- aquesta injustícia contra el seu marit? Jean de Cleson, el que dèiem, en lloc de poder continuar una vida aristòcrata tranquil·la, el que va fer es va dirigir al rei anglès Eduard III. Pensem que estem parlant de l'any 1343, per tant, Guerra dels 100 anys, o sigui, té un context de guerra, que de fet la Guerra dels 100 anys, clar, diem, hosti, una guerra que dura 100 anys, és que no en va durar 100, en va durar 116. És una guerra llarguíssima. Tallaven per baix. Sí, sí, van tallar per baix. O sigui, va durar de l'any 1337 a l'any 1353. És que em sona que hi havia una que tenia un nom així, que era... El nom era més del que realment havia durat. Dels 30? No. La dels 30 anys va durar una mica més de 30, em sembla, també. O sigui, sempre rodonien per baix, eren bueno, molt modestos. La del 100 en va durar 116, però, ostres, una guerra que es diu dels 100 anys és molt bèstia. I estem aquí, a l'inici de la Guerra dels 100 anys, per tant, qualsevol enemic de França és un amic del rei d'Anglaterra. Llavors, ella què fa? Doncs demana ajuda al rei d'Anglaterra i ella li diu, val, seràs una corsària a nom meu, et dono 3 patents de cors i 3 vaixells. I ella es ven totes les possessions que té del seu marit per poder tenir homes pels seus vaixells, amb la qual es converteix en una corsària sota el paraigües del rei d'Anglaterra. I què feia? Ella què feia? Què es dedicava en su tiempo laboral? Doncs a convertir-se en el malson de l'home que havia tallat el cap del seu marit. És a dir, a veure, se la coneix com la lleona sanguinària, però també com la tigresa bretona. És a dir, 2 noms d'animals ferotges. I això se li deia, segons els francesos, evidentment, doncs per la seva crueltat. I ella que es va dedicar doncs, a saltar al mar, vaixells amb bandera francesa, i assaltar també les guarnicions franceses de terra, és a dir, ella atacava doncs, allà on hi havia francesos. I a més, va fer més coses, és a dir, ella, per tal de mantenir el suport de la corona anglesa, va tenir amants, es va casar 2 vegades més per interès, o sigui, va fer tot el que li va convindre per poder continuar fustigant les naus i els interessos dels francesos. Les males llengües diuen que les males llengües franceses diuen que la lleona sanguinària o la tigresa bretona no tenia mai pietat dels presoners. És a dir, que si assaltava una guarnició no feia presoners, ho eliminava tot. Era bona, amb estratègia, amb potència, amb organitzar el seu equip d'atac? Segons els francesos, era sobretot una dona cruel. Jo m'imagino, doncs, que clar, és la propaganda Clar. per part de l'enemic. Era bona, home, va fer molt mal, va fer molts estralls a les forces franceses que havien acabat amb el seu marit, sí, sí. Ella tenia una obsessió que era atacar els francesos. És que és un personatge totalment de pel·lícula, no? Totalment. Com és que no se n'ha fet una pel·lícula de Jean de Clisson? A França és molt famosa, I a Anglaterra és molt famosa. Ja, doncs la farem nosaltres, Maria. La podríem fer. La Maria podria Em ser demano la ja, Maria. home, sí, per favor. Clar, home, no seria Jo- jo. Tot i que jo tindré el meu tarannà, o sigui, jo no crec que res del que faci en aquesta vida T'has de posar en el paper, M'haig de fes el posar en el favor. paper, la llauna sanguinària i què era? La tigresa bretona. I la tigresa bretona. Llavors el Roger li farem fer el paper del seu marit que li tallen el coll. Però això, mira, A mi m'agrada, són 20 minuts, entenc, 20 minuts de rodatge. és un moment. Com Home, al principi. És un cop certer i ja està. un cop, un cap amb barba, enviar un cap amb barba està bé. Què passa amb els fills? O els Doncs fills, mira. ella, quan comença aquesta vida, se'ls endú amb ella? O... Sí, ella va amb els seus fills i, de fet, ella té un entrebanc molt important perquè ella, de fet, està... On hi ha vaixells francesos, ella els ataca, però clar, el rei de França diu, home, jo a la lleona doncs l'he de tornar a la gàbia, és a dir, s'ha acabat la broma i hi ha una batalla on la lleona sanguinària perd completament la batalla, però és una persona molt hàbil i s'escapa amb una petita barca, amb una petita embarcació amb 2 dels seus fills. D'acord. I s'escapa d'allà, salva la vida. Però clar, està 6 dies a la deriva, pràcticament sense aigua ni menjar, i el fill petit mor a causa de les vicissituds, és a dir, de la manca d'aigua i de la manca de menjar. I el fill gran, dels 2 que va, sobreviu. I jo ara diré una cosa molt bèstia que us deixarà parat. Segurament la lleona hauria triat que el fill gran hagués mort també de fam i de set. I direu, ets molt bèstia. No, Però per què? perquè el fill gran que responia al nom d'Olivier de Clisson, com el seu pare, Sí. va trair completament la memòria de la mare. I ara us explicaré per què. Què va fer?
Després de la derrota, després d'aquesta odissea d'estar 6 dies a la deriva, la Lleona va entendre que s'havia acabat, s'havia de retirar de la vida de corsària. Va tornar a Anglaterra, se'n va anar a viure i va morir l'any 1359 a Anglaterra, tranquil·lament. Un moment, com és que no la van enganxar llavors? No, ella es va escapar amb els seus fills. Val, però va aconseguir arribar a Anglaterra? Va aconseguir escapar, sí, va aconseguir escapar. És una màquina, per favor. Amb un fill mort a dins de la barca, amb un fill mort de 7 a dins de la barca. Aleshores, el fill gran que va sobreviure, dels 2 fills, va continuar la lluita de la mare, és a dir, ell va continuar atacant amb els anglesos a França, fins i tot en una batalla va perdre un ull. I era un tio que tampoc, com la mare, no deixava presoners, és a dir, si tenia alguna persona que la tal, ja l'eliminava, de manera que era conegut amb el nom del carnisser. Quina família, Els testos es diu que s'assemblen a les olles, no? Doncs ell era amb això igual que sa mare, però un bon dia el fill va canviar de bàndol i es va fer amic dels francesos contra els anglesos, és a dir, es va fer amic dels que havien tallat el cap al seu pare i contra els que la seva mare havia lluitat tota la vida. I mireu que el fill, aquest Olivier IV de Clisson, va acabar sent conestable de França i fins i tot va liderar un intent d'invasió d'Anglaterra. I se sap per què va fer aquest canvi? Va fer el canvi perquè va acabar sent molt ric i molt poderós pels diners, només pels diners. Però hi ha d'haver alguna història aquí també de... Igual estava fartíssim de la seva mare i de que l'hagués portat tota la vida amunt i avall lluitant quan ell volia, no sé, jugar amb l'iPad. Clar, potser ell volia jugar a l'iPad, la mare l'obligava a fer això i va dir, doncs, bueno, i ara canvio de bàndol, encara que no tingui ull, doncs em poso al costat dels enemics de sempre. I la mare com va acabar? No, la mare havia mort abans de veure això, que sort de la mare... Encara, tu, llavors ja està. La mare va morir abans, el que passa és que... no ven. Jo el que dic és que, ostres, pensant... Ojo, que no ve. Ojo, perquè només no, però ojo és el de la mare, no? Són els de la mare. En tenia un només la mare, eh? Jo el que dic és que... En va perdre un. Jo pensava que era el fill gran. Va perdre el fill. Pensava que era ella. Ja t'he imaginat a tu fent el paper amb un ull, ja, només. Només tens un ull i ho tens més complicat. Jo el que penso molt amb la mare, amb la Jeanne de Clisson, amb la lleona sanguinària, la tigresa bretona, i amb aquella dita popular que diu que més val criar porcs que fills, perquè els porcs, quan són grans, te'ls pots menjar. Hosti, està avui molt sanguinari, aquest tema. És infantil, Jordi Creus l'ha posat, aquest tema. Estàs molt enfadat amb el fill de la tigresa. És que trobo que és molt lleig que el fill de la tigresa acabés donant suport a la gent que va tallar el coll al seu pare i que va fer la vida impossible a la seva mare. Doncs jo, quan faci la pel·li, que la dirigiré jo, el fill serà l'heroi i la dolenta seràs tu. La dirigiràs... Per haver portat a tota la família pels puestos. Una altra pel·lícula que criminalitza un personatge femení. Que innovador, Roger. Està molt bé. No, jo, de veritat, per què no anem a França i els hi proposem? I tant. Ja tenen quartos allà. A França hi ha molts calés i moltes ganes de recuperar la seva història. És a dir, a França tot el que té relació amb la història té molt èxit. Però potser t'ho fan en plan cinema francès, saps? Com de converses. Una pel·lícula de pirata, però de converses, de fumar... Sí, seria poc una mica de vi, una mica de mantega i un cap tallat. Escolta'm, li posem aquí una mica de... Jordi Creus, com sempre, apassionant les històries de la història. Gràcies. Moltes gràcies. Hosti, tu. Això és un lleó, no? No, això és per tallar el cap, em sembla, eh? Vale.